metge que me van fer anàlisis i m'han dit que m'han trobat el colesterol alt, però el colesterol dolent, jo no sabia que n'hi havia dos de colesterols. Ai, que això de que hi hagi un colesterol bo i un de dolent no ho tinc gaire clar. Em sembla que més aviat és una manera de parlar. Però tu deix, que jo t'ho pregunto. Hola, Anna, què tal? Com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Ja et vaig dir que volia venir per parlar del colesterol, perquè s'acostuma a dir que n'hi ha un de bo i un de dolent, però això és així realment? Bé, la molècula de colesterol és única, només hi ha un tipus químic de molècula de colesterol. El que passa és que el colesterol és un greix, i el colesterol, com altres greixos, doncs necessita d'uns vehicles que el transportin per la sang. I llavors aquests vehicles, que tenen un nom especial, que és lipoproteïnes, són com si fos una mena d'autobusos on es fica el colesterol a dins, n'hi ha uns que són els que porten el colesterol des del fetge fins als teixits perifèrics, en concret a les artèries, on poden fer mal. Al depositar-se el colesterol poden lesionar l'artèria. Aquest colesterol que va dins d'aquests vehicles que van a fer mal es diu colesterol dolent. Per altra banda, hi ha altres vehicles d'aquests que agafen el colesterol, el treuen de les artèries i se l'emporten al fetge per eliminar-los. Aquests, de fet, estan netejant el nostre organisme d'aquest colesterol depositat. Aquest colesterol, en principi, està representant neteja de colesterol del nostre organisme i amb aquest colesterol, que són les lipoproteïnes HDL o d'alta densitat, se'l coneix com a colesterol bo. Però al final la molècula és la mateixa. Però el colesterol necessitem també per viure, encara que pugui tenir aquest efecte perniciós per la salut? Claríssim, és a dir, Quina funció té? El colesterol és una molècula vital per al nostre organisme, vital pel regne animal. Totes les cèl·lules dels mamífers estan construïdes a expenses de colesterol. Les membranes cel·lulars estan formades de colesterol, les membranes intracel·lulars estan formades de colesterol. El colesterol és precursor d'hormones, com la cortisona, d'hormones com les hormones sexuals. És també precursor de sals biliars, que són necessàries per la nostra digestió. El colesterol no podem viure sense colesterol, això està claríssim. El que és dolent és un excés d'aquest colesterol circulant per la nostra sang, això és el problema que tenim. I la dieta i els hàbits de vida entenc que hi tenen bastant a veure en aquesta acumulació. Sí, per descomptat. Nosaltres, com que és tan important el colesterol pel nostre organisme, totes les cèl·lules del nostre organisme poden formar colesterol, fabricar colesterol, però en general l'obtenen del colesterol que mengem. De fet, aquí a la Universitat Rovira i Virgili teniu un grup de recerca que treballa en aquest àmbit, oi? Sí, nosaltres treballem en els trastorns del metabolisme lipídic, no només del colesterol, sinó d'altres lípids, però el colesterol és, per les seves repercussions, possiblement una de les àrees més importants, i en concret ens centrem en una malaltia genètica que és molt important, que és la hipercolesterolèmia familiar. De totes les formes d'alteració genètica que poden provocar augment de colesterol, n'hi ha una que és aquesta, la hipercolesterolèmia familiar, que està molt ben caracteritzada i que és deguda a una mutació del gen que regula la sortida de colesterol de l'organisme. Les persones que tenen aquest trastorn genètic, com que genètic el tenen des del naixement, doncs des del naixement només eliminen el colesterol al 50% de la velocitat que ho fan les persones que no tenen aquesta alteració. Professor, moltes gràcies. A vosaltres. El que està clar és que hauràs de fer bondat, una mica amb el menjar i si pots sortir a caminar cada dia. No sé, això ja m'ho va dir el metge. Mira, de pas te pregunto una altra cosa. Un altre dia, iaia, un altre dia.